cada 25 d'abril, cada 25 d'abril, des de fa 300 anys, s'ativa el nostre poble de les cendres renaix cada 25 d'abril. Acudiu el 29 d'abril tots a València. Un poble que balla és un poble viu, un poble que no pot morir. El 29 d'abril omplim els carrers de València de danses. El nostre país no pot perdre ni un pam més de terra. Per la sobirania alimentària, el 29 d'abril eixirem als carrers de València. Construïm el país des dels barris, des de la unitat popular. Aquest 29 d'abril per uns barris vius i combatius. Sense les dones no hi ha país. El 29 d'abril la lluita feminista també ha de tindre presència al carrer. Des del cor de la costera al 100 moixerangues. I el 29 d'abril tocarem l'escena a la ciutat de València. Des de l'Ateneu Popular de Xàtiva, els casals i ateneus fent comarca. Construïm països catalans. Ens trobem el 29 d'abril als carrers de València. Des de Xàtiva, la ciutat que va pagar amb l'extermini i el foc la seva resistència a l'exèrcit borbònic, anem cap a València el 29 d'abril per la memòria, la dignitat, la justícia i la llibertat del nostre país. De nord a sud treballem per construir una educació per a totes, en el camí de l'obtenció de la llibertat social, de gènere i nacional als països catalans. Aquest 25 d'abril reivindiquem les comarques del sud, incansables en el seu treball i constants en la lluita, perquè sense sud no hi ha països catalans. Ni en l'autonomisme, ni dins de França ni Espanya, ni amb el capitalisme ni amb el patriarcat tenim futur. No volen repartir-nos les molles. Per això, a cada barri, a cada poble, a cada comarca, lluitem per uns països catalans lliures, feministes i socialistes. Aquest 25 d'abril, les joves hem d'eixir al carrer per a unir les lluites des de la base, pel feminisme, pel socialisme, per uns països catalans lliures, perquè som el jovent insumís i combatiu dels països catalans. El municipalisme, per la unitat popular, per la construcció nacional dels països catalans. El 29 d'abril, totes i tots a València. De la terra o estrangera, la mateixa classe obrera, no a les contrarreformes laborals, ni a la llei Mordassa, ni a la llei d'estrangeria.